Bona nit. Continua el procés de reallotjament dels veïns de Can Anglada afectats per l'esponjament. La Generalitat s'ha compromès a completar la seva aportació econòmica al projecte la setmana que ve. L'anunci arriba després que els veïns denunciessin una ralentització del projecte. Ara els ho expliquem. Abans, repassem d'altres qüestions destacades del dia al sumari. Comissions Obreres, UGT i Creu Roja signen un conveni per engegar una campanya de recollida d'aliments a les empreses del Vallès Occidental. També es podran fer aportacions a les seus dels sindicats. El col·lectiu marroquí de Terrassa se sent discriminat en la gestió de la crisi. Per això fa 4 setmanes que protesta periòdicament davant l'oficina de treball. La Generalitat distingeix Anna Santamaria amb la Creu de Sant Jordi. Darrera alumna viva de Pompeu Fabra, se li reconeix així la seva tasca per al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Com els dèiem, els diners que aportarà la Generalitat juntament amb els del consistori permetran avançar l'esponjament de Can Anglada. De moment ja s'han signat 11 convenis i ja hi ha 5 famílies que s'han traslladat a un nou pis. La setmana vinent la Generalitat completarà la seva aportació de més d'un milió d'euros per reallotjar els veïns afectats per l'esponjament de Can Anglada. Així l'administració compleix el seu compromís en resposta a la queixa dels veïns afectats que denuncien el ralentiment del procés per la manca de liquiditat del govern. Fins ara la Generalitat ja ha aportat gairebé 800.000 euros i la setmana vinent aportarà el pressupost dels dos últims acords, valorats en uns 250.000 euros més. De moment s'han fet 11 convenis, 7 dels quals ja han signat les escriptures i 5 famílies ja s'han traslladat. Dos d'aquests 11 afectats no tenen dret a reallotjament, però sí a indemnització. Des de l'Ajuntament es recorda que la lentitud del procés de reallotjament és a causa de la complexitat de tota l'operació, que afecta un total de 140 famílies al barri. L'Ajuntament preveu que a finals de l'any que ve s'hagin enderrocat els 3 blocs més afectats i, per tant, tots els seus veïns estiguin reallotjats. Els veïns de Can Anglada alerten del malestar entre els afectats pel constant deteriorament dels pisos actuals i pel retard en l'entrega dels nous habitatges. Els veïns, que també es queixen dels problemes amb els bancs per la subrogació d'algunes hipoteques, convoquen pel dia 18 una jornada reivindicativa davant dels pisos de Torresana per accelerar tot el procés. Les empreses de la comarca recolliran aliments per a Creu Roja. Així ho han acordat els sindicats UGT i Comissions Obreres, que aquest matí han signat un acord amb la institució. La voluntat és estendre la iniciativa a tot Catalunya. Comissions Obreres, UGT i Creu Roja han signat un conveni de col·laboració per dur a terme una campanya de recollida d'aliments al Vallès Occidental per ajudar aquelles persones que ho necessitin. Els delegats sindicals s'encarregaran del recapte a les diferents empreses de la comarca on tenen representació. L'objectiu és que no es tracti d'una acció puntual, sinó establir punts permanents per treballar de forma coordinada i pautada segons les necessitats que Creu Roja vagi apuntant en cada moment. A les seus dels sindicats també es podran fer aportacions a la campanya. Tota l'ajuda és poca i, per tant, per nosaltres aquesta ajuda pot ser substancial i pot ser una ajuda que realment sigui profitosa per molta gent que en aquests moments, la veritat, i en aquest territori encara ho captem més, molta gent que ho està passant fatal. I estem parlant de gent que fins fa 2 anys, fins fa 3, eren treballadors com molts dels que estem aquí en aquests moments. Nosaltres no volem ocupar l'espai que ha de fer o que fa els companys de la Creu Roja, però sí hem d'atendre una necessitat d'urgència que n'hi ha ara mateix a la societat. I això ho hem de fer des del punt de vista de solidaritat per evitar d'alguns poders, en aquest cas la dreta, de fer beneficència o de fer caritat. Que sigui aquí precisament on fem aquest, diríem, punt de sortida, que no quedi una cosa només comarcal, sinó que la podem estendre de la demarcació de Barcelona i, lògicament, a tot Catalunya, a tot el país. No? Aquesta és una de les, entenem, bona idea d'avui, sumar esforços. Des de Creu Roja han agraït la iniciativa dels sindicats i s'han mostrat confiats que s'extengui a la resta de la demarcació per poder donar resposta a les 390.000 persones que la institució atén actualment. Unes 70 persones, entre estudiants, professors i personal administratiu, han passat la nit al campus de la UPC de Terrassa. Rebutgen el pressupost de 2013, els acomiadaments, i reclamen que les eleccions anticipades per escollir nou rector se celebrin abans de l'octubre.
La comunitat de la Universitat Politècnica està en peu de guerra en contra les retallades que afecten, entre d'altres mesures, a l'acomiadament de 87 interins i personal de l'administració i serveis. Estudiants, professors i personal administratiu de la UPC estan convocats a una assemblea a Terrassa el pròxim dia 6, després de suspendre la tancada que aquest dilluns al vespre han protagonitzat unes 70 persones. En un comunicat, els afectats rebutgen el pressupost del 2013 per evitar els acomiadaments, reclamen la readmissió del personal acomiadat i que les eleccions anticipades anunciades per l'actual rector Antoni Giró se celebrin abans de l'octubre. No volem que s'acomiadi tot el que seria PAS i PDI, que seria el professorat i l'administració, ja que això ens afecta a nosaltres directament. I ens pot afectar, per exemple, que no ens anem d'Erasmus, és a dir, que no anem a l'estranger, o que la nostra qualitat d'educació disminueixi molt notablement i una universitat que tenia bastant renom passi a ser com una universitat de segona. Tots aquests professors que se'n van, tot aquest PAS que se'n van, dificulta molt l'administració de la universitat. I a més, hi ha una cosa importantíssima, una universitat no és com una empresa, és a dir, si un treballador se'n va i aquest treballador, doncs, per exemple, de l'empresa, en el cas d'una empresa, havia aportat una patent, aquella patent es queda a l'empresa. En canvi, un professor, si se'n va, s'emporta el coneixement amb ell. L'última proposta del Consell Social per evitar acomiadaments és, abans del 30 de maig, la reorganització i optimització del personal funcionari, amb la reducció d'un 25% de la jornada i salari per reduir en 1,5 milions del pressupost en el capítol destinat a personal. El col·lectiu marroquí de Terrassa se sent discriminat en la gestió de la crisi. Per això protesten periòdicament davant de l'Oficina de Treball de Terrassa. Una de les seves queixes és el termini de 15 dies que els immigrants a l'atur tenen per tornar a Espanya en cas de marxar a l'estranger. Des de fa 4 setmanes, un col·lectiu de magrebins es manifesta periòdicament davant l'oficina de l'INEM de Terrassa. Són un centenar convocats per la coordinadora d'entitats marroquines de Terrassa. Consideren que aquest col·lectiu està discriminat i oblidat pel govern i que és un dels més afectats per la crisi. Pido a los políticos de aquí que ve con buenos ojos a ese colectivo que está machacado y está olvidado totalmente. Y igualdad para el trabajo y para todo. Y está, 60% de marroquíes están no en paro, están cobrando subsidio. Una de les seves queixes és el termini de 15 dies que els immigrants a l'atur tenen per tornar a Espanya en cas de marxar a l'estranger. Les multes poden arribar als 34.000 euros. Demanen que el permís de sortida s'allargui fins a les 6 setmanes, com a altres països de la Unió Europea. Si tu li das un subsidi a una família i sabe que no vas a volver esa 30.000 euros, no lo veo normal. Sí. Y algunos ricos, como el duque de Palma, se ha ido a Qatar tranquilamente y está juzgado. Y nosotros aquí, por 425, quieren encarcelando aquí en el país. Dijous que ve, representants d'aquest col·lectiu s'entrevistaran amb el president del PP de Terrassa, Gabriel Turmó, per fer-li extensives les seves demandes. La coordinadora d'entitats marroquines aplega 7 associacions i unes 600 persones. Els parlem ara d'un projecte d'arquitectura innovador. Un equip de l'Escola de Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ubicada a Sant Cugat, ha creat el pavelló Ametlla, una experiència constructiva per als alumnes i alhora un nou espai per fer actes culturals. El pavelló Ametlla, creat per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, s'ha presentat aquest dilluns com una experiència constructiva per a l'alumnat i com un nou espai per fer actes culturals. La construcció l'ha dut a terme l'equip Computational Design Affairs del Laboratori d'Innovació i Tecnologia a l'Arquitectura del Centre. Aquest espai tenim la intenció que es converteixi en un espai utilitzat per l'estudiantat, per la comunitat d'estudiants, per esdeveniments culturals i que també a llarg plaç es converteixi en un lloc on els estudiants puguin experimentar construint nous pavellons a mà, és a dir, que no sigui tant dibuixar, sinó més construir. Els creadors han destacat que aquest mòdul està pensat per fer-ho a casa, amb materials autòctons que es poden trobar fàcilment, alhora que han reivindicat que és una aposta per a l'ensenyament públic i de qualitat. Jo crec que aquest projecte és una mostra molt clara d'una aposta per a l'ensenyament públic i de qualitat. És una aposta que vam fer nosaltres quedant-nos aquí perquè tenim una gran confiança, no?, en l'Escola Politècnica de Catalunya. Jo crec que és una mostra de que invertir a la universitat pública és catalana, és un requeriment imprescindible. Una setmana per fer el disseny i un cap de setmana per construir-lo. Aquest és el temps que ha trigat una vintena d'alumnes de l'ETSAP a crear el nou pavelló Ametlla. Aquesta nova construcció, situada a l'exterior de l'edifici principal de la Facultat Santcugatenca, està fabricada amb fustes autòctones i tindrà una durada d'un any.
La primavera és una de les èpoques més complicades per als al·lèrgics al pol·len. La xarxa aerobiològica de Catalunya fa temps que controla la quantitat de pol·len que hi ha en cada moment i en fa una previsió. Ara aquests nivells també es poden controlar des del mòbil. Saber quin pol·len hi ha a l'ambient en cada moment i quina és la previsió pels propers dies, això és el que fa la xarxa aerobiològica de Catalunya, ubicada a la UAB des del 1983. Tenen 9 dispositius repartits pel territori que capten aquestes partícules. Les mostres s'envien setmanalment al laboratori de Bellaterra i són analitzades. Els resultats obtinguts es pengen a la web perquè metges i al·lèrgics puguin accedir-hi i saber com està l'ambient. El que fem és intentar que els metges puguin fer més bé el seu diagnòstic a la clínica i recomanar els tractaments en el millor moment possible als pacients, i també que la gent, que qualsevol que sigui al·lèrgic, s'ho mira i diu: a veure, ara és un bon moment per anar-me'n a Pirineu perquè no hi ha ni gramínies ni parietària encara, que és el que a mi em fa mal. O no hi vaig ara perquè just a Terrassa ja se m'ha acabat el problema, però en canvi ara el tindria a Pirineu. La idea és una mica aquesta. La novetat és que l'empresa La Fosca, en col·laboració amb la xarxa, ha tret al mercat una aplicació que permet controlar des del telèfon mòbil els nivells de pol·len. S'anomena Alcapol·len. L'usuari podrà seleccionar el tipus d'espora que li interessi i veure en pantalla el nivell actual. El servei també mostra la tendència d'aquell factor concret, si augmentarà o disminuirà o si es troba en estat d'alerta. De moment, l'aplicació només es troba disponible per iPhone, però s'espera fer-ne una versió per Android aviat. Novament és un servei a la societat. És un servei a la societat que té un mínim cost, perquè el dispositiu es pot descarregar ara mateix de l'aplicatiu d'Apple, no?, per el cost mínim que pot tenir. La professora creu que cada vegada hi ha més al·lèrgies perquè ha millorat el diagnòstic i perquè la vida urbana, les mesures d'higiene i els aliments precuinats estan empitjorant el problema. El nostre sistema immunitari, ideat per a combatre elements nocius, es baralla ara contra les proteïnes del pol·len i d'alguns aliments. Per això, els problemes respiratoris i les intoleràncies alimentàries moltes vegades apareixen junts. Parlem ara d'una iniciativa d'impuls de la llengua. Els alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Montserrat Roig han explicat aquest matí contes als nens i nenes de B4 de l'escola Vapor Cortès. Fa 4 anys que el centre de secundària promou aquest projecte, cada any amb una escola diferent. Promoure l'ús del català entre l'alumnat nouvingut d'una manera més dinàmica, explicant contes. Aquesta és la fórmula del projecte Contes, que aquest curs arriba a la quarta edició. Els 15 alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Montserrat Roig porten setmanes preparant aquests relats amb diferents tècniques, incloses titelles fetes per ells mateixos. Aquest dimarts ha arribat l'acte central, explicar públicament aquestes històries als nens i nenes de P4 de l'escola Vapor Cortès. Nosaltres també ens aprenem en català i els nens també poguessin escoltar noves contes. Els alumnes que assisteixen a l'aula d'acollida d'aquest institut provenen de diversos països: la Xina, Equador, Senegal, Marroc, Romania, Colòmbia, Pakistan, Venezuela o Brasil. La iniciativa és molt estimulant, diuen, ja que combina el repte d'aprendre una llengua i la integració. Pensa que molt d'aquest alumnat que ve de fora, en edat adolescent, és un alumnat que té un dol migratori, que se sent poc integrat, que li costa, i el fet de sentir-se estimat, perquè els nens de P4 són tot cor, doncs d'aquesta manera ells surten d'aquí amb l'autoestima molt reforçada. El recurs pedagògic està amenaçat per les retallades. Els alumnes que porten 2 anys o menys a Catalunya podien assistir-hi durant 2 cursos amb opció a un tercer. Ara, segons Ventura, per raons econòmiques i ideològiques, es retallarà el temps de permanència en aquestes aules. Abans del Vapor Cortès, des del 2010 s'han explicat contes a la NASPA, l'Escola França i la Roda. Moment per als esports. Nova derrota del Sant Cristòbal aquest diumenge, que cau a la zona de descens. Els parroquials van perdre 4-1 al camp del Mollet. L'equip rep diumenge el Sant Cugat i està obligat a guanyar si vol sortir de les places de descens.
4 empats i 3 derrotes en els últims 7 partits han condemnat el Sant Cristòbal a la zona de descens. Tot i avançar-se en el minut 9 amb un gol de Genís, els parroquials han perdut per 4-1 al camp del Mollet. Els locals han tingut en Diego Novo, autor d'un pòquer de gols, el gran protagonista del partit. L'empat ha arribat al minut 32, tot i que el conjunt de Rafa Bermejo ha pogut fer el segon abans del descans. Falta que treu Rubén Soler entre el porter i el pal eviten el gol i la centrada posterior de Chema no l'aprofita Xavi Lordán per fer el segon. El Mollet ha encarrilat ràpidament la victòria en el segon temps. Al minut de la represa, Diego Novo de cap ha aprofitat una assistència de Babi per fer el segon davant la passivitat defensiva dels agarencs. En el 55, de nou al davanter, ha finalitzat en gol una centrada de Babi. El 4-1 definitiu, com no, de nou en una nova connexió de la davantera local. Era un partit que afrontàvem amb molta il·lusió, que volíem treure els 3 punts. Sabem que bueno, amb 3 punts igualàvem a Mollet. I ara estem en una situació complicada, queden 5 partits, són 5 finals i bueno, hem de treure aquests partits com sigui perquè ja no hi ha marge d'error. Diumenge, al municipal de Can Anglada, el Sant Cristòbal està obligat a guanyar un rival directe al Sant Cugat si vol sortir del descens. I no deixem el futbol perquè Terrassa va acollir dissabte una jornada de formació per presidents i directius de clubs de futbol del Vallès. Hi ha participat una quarantena de persones. La delegació de Terrassa de la Federació Catalana de Futbol ha estat aquest dissabte una de les seus de les jornades de formació dirigida a presidents i directius que té com a objectiu millorar la gestió dels clubs de futbol. Una quarantena de persones d'entitats de la nostra ciutat i de la comarca han assistit a aquesta sessió formativa que ha seguit la mateixa estructura que les anteriors. S'han treballat els continguts federatius des d'un punt de vista administratiu, tècnic i social, però també s'ha alliçonat sobre l'aplicació de les noves tecnologies en la gestió del club i sobre aspectes arbitrals. És una manera de que els clubs, els presidents, agafem consciència de la importància que té pues, gestionar de 200, 100, 50 nanos. Tenim unes responsabilitats que també és bo que la federació doncs, ens vagi una miqueta formant perquè entre tots plegats hem de fer doncs, que això doncs, tingui unes bases socials, jurídiques, esportives i que tot plegat doncs, funcioni correctament. És molt important que la federació s'impliqui en tots aquests temes i ens vagi informant als clubs de com el funcionament dentro de la federació i el funcionament dentro de la llei del deporte. O sea, tot és molt important perquè bueno, és cert que en el futbol avui en dia se va mejorando en el aspecto directivo, en el aspecto de coordinación, en el aspecto de secretario en el fútbol base, pero bueno, necesitamos un reciclaje. Al finalitzar la jornada, entre els assistents i els ponents, s'han debatut aspectes del dia a dia com l'assegurança esportiva, la situació econòmica dels clubs o les llicències dels jugadors estrangers, entre d'altres. I en hoquei patins, doble derrota de l'Esfèric aquest cap de setmana a l'Hockey Lliga Femenina. Les de Guillem Pérez van perdre dissabte contra el Manlleu i diumenge contra l'Igualada. Les terrassenques són ara novenes. L'Esfèric ha encaixat aquest cap de setmana dues derrotes en la doble jornada que havia d'afrontar l'Hockey Lliga Femenina. Dissabte el conjunt de Guillem Pérez no va tenir opcions a la pista del cinquè classificat al Manlleu, on va perdre per un contundent 8-2. Les osonenques, que estan lluitant per entrar a Europa la temporada vinent, van encarrilar el partit en la primera meitat al clavar un parcial de 4-0. Nara López i Laura Vall, aquesta última, amb un hat-trick, van aprofitar les facilitats en defensa de les agarenques. Als 4 minuts de la represa, Marta Montpara va retallar diferències, però va ser un miratge. El Manlleu, molt més tensionat sobre la vista, va respondre amb 3 gols de forma consecutiva que va acabar sentenciant el partit. Diumenge, l'Esfèric afrontava a casa el partit que tenia ajornat amb l'Igualada corresponent a la 18a jornada de Lliga i les visitants sisenes a la classificació s'han emportat els 3 punts després de guanyar per un clar 0-5. Un cop més, les terrassenques han mostrat la seva debilitat en defensa i l'Igualada al contraatac ha encarrilat el triomf amb un parcial de 0-3 al descans, amb dues dianes de Raquel Bernades i una altra del Bagarreta. Tot i disposar-ne d'ocasions clares per marcar, no era el dia per les jugadores més determinants de l'Esfèric. Fins i tot Marta Montpar ha desaprofitat una falta directa. L'Igualada, en canvi, ha mostrat més clarividència ofensiva i Garreta i Marta Soler, aquesta última en el darrer minut, han fet pujar el marcador fins al 0-5. Les agarenques, que perden un lloc a la classificació, són novenes amb 30 punts. Ja no tornaran a jugar fins al proper 11 de maig, quan rebran el segon al Voltregà en la penúltima jornada de Lliga. Parlem ara de bàsquet. Tot imposar-se aquest dissabte al Corbera, el Sant Pere Salmania no ha pogut certificar l'ascens de categoria a la Copa Catalunya perquè el natació també ha guanyat. Haurà d'esperar diumenge que visita el Viladecans.
Una victòria és el que li queda al Sant Pere Sulmania per certificar matemàticament l'ascens de categoria a la Copa Catalunya. Aquest dissabte no ho ha pogut festejar. Els de Xavi Camacho han complert i han derrotat el Corbera per 63-46, però el club de Ciutat Rassa també ha sumat el triomf, guanyant diumenge a Viladecans, però el Sant Pere acabaria segon i pujaria de categoria faci el que faci la natació en el derbi de l'Esfèric a una jornada per acabar la fase regular. Partit força equilibrat entre l'equip de Camacho i el Corbera durant el primer quart. Les alternatives han estat constants, però a partir del segon període, els terrassencs han mostrat el seu ampli ventall de recursos ofensius. Tant des de dins com des de fora del perímetre, el Sant Pere ha trobat amb facilitat la cistella rival, marxant al descans amb 17 punts d'avantatge, 40-23. A la represa, el Corbera ha aconseguit frenar la sagnia de punts dels agarencs, però no s'ha apropat al marcador durant 10 minuts on les defenses s'han imposat a l'atac. En el darrer període, Edu Fernández, des de la línia de 6-25, ha acabat sentenciant. A natació, tercer ha guanyat a la pista el Sant Boi per 58-70. Per la seva banda, l'Esfèric quart ha derrotat el Valls per 96-74. Diumenge, en el derbi, estarà en joc la tercera posició del grup. I en bàsquet femení, victòria pel natació contra el Coll Blanc, que dona opcions d'ascens a les de Marc Comelles. En canvi, derrota per la mínima de la JET davant el Torelló. La Joventut Esportiva Terrassa no ha pogut acomiadar-se de la seva afició amb una victòria. Les agarenques han sumat aquest diumenge la segona derrota en la fase per la permanència a la Copa Catalunya, en perdre davant el Torelló per 53-55. Una derrota, però, intranscendent perquè el conjunt de Pere Sancerni ja s'havia assegurat el líder del seu grup i la salvació ja feia setmanes que estava garantida. El Torelló, en canvi, s'està jugant al descens i en aquest darrer partit ho ha donat tot per emportar-se el triomf. Gràcies al seu joc interior, les osonenques han dut l'iniciativa en el marcador, però sense inquietar massa la JET. Les diferències han estat mínimes. Al descans hi havia empat a 26 i a la represa les terrassenques s'han col·locat per davant. Ha estat en els darrers dos minuts quan les visitants han estat més encertades i s'han endut la victòria. La JET tancarà la lliga visitant diumenge els Rosploms. Qui està fent mèrits per pujar a Copa és el Natació Instituts Odontològics, que gràcies a la victòria davant el Coll Blanc encara té opcions. L'equip de Marc Comelles és tercer en només una victòria de la segona posició que ocupa el Lleida i que dona el bitllet per la fase d'ascens. Les agarenques han fet un notable partit davant un rival que el precedia a la classificació, sent molt constants tant en atac com en defensa. La regularitat al llarg del partit els ha acabat donant la victòria per 10 punts, 78-68, fent-se també amb el bàsquet average. Part de les seves aspiracions per acabar segones passa per guanyar el derbi del proper diumenge davant la JetB. Precisament les de Germán Simón, que ocupen plaça de promoció de descens, han perdut per 64-56 a la pista del líder, el Valls. La terrassenca Anna Santamaria és una de les 25 personalitats que la Generalitat distingirà amb la Creu de Sant Jordi. Es tracta d'un dels màxims reconeixements que pot rebre una persona o una entitat per part de la Generalitat de Catalunya. El govern ha decidit atorgar la Creu de Sant Jordi a Santamaria per la seva tasca com a promotora cultural i professora de català. També per la seva contribució des de la ciutat de Terrassa al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Darrere alumna viva de Pompeu Fabra, Anna Santamaria es vincula a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir de 1970. Des d'aquesta i d'altres iniciatives ha dut a terme una valuosa tasca d'ensenyament de la llengua i d'extensió de la catalanitat. A més de Santamaria, el govern ha acordat avui concedir la Creu de Sant Jordi a 24 personalitats i 15 entitats més. El Centre d'Activitats Teatrals Acció Teatre continua celebrant el seu 15è aniversari amb diferents activitats. El cineasta terrassenc Antoni Verdaguer ha impartit aquest dilluns una masterclass sobre els secrets i les tècniques de la interpretació al cinema i a la televisió. Sota el títol Donar la cara, el director ha explicat com ha d'actuar l'actor davant la càmera, una interpretació que ha de ser menys accentuada i més intimista que el teatre, però igual d'intensa. Verdaguer ha acompanyat les seves explicacions i experiències amb exemples de pel·lícules. Ha estat un preludi d'un curs intensiu pràctic de 16 sessions que començarà el dilluns 16 de maig. L'any 1958, un grup de dansaires provinents del barri de Sant Pere van fundar dins el Centre Cultural El Social l'Esbart Tagarenc. Aquest dissabte, l'entitat ha celebrat els seus 55 anys de vida amb una actuació que ha reunit els més grans i els més joves dalt de l'escenari del teatre principal. Tradició i modernitat s'han donat la mà amb els balls dels grups Esperdenya, Juvenil,
veterans i cos de dansa. A la primera part de l'actuació han ballat peces com Marina, Pedretes, La Castanya o La Quadrilla del Rosselló. A la segona part, l'Esbar ha interpretat la coreografia Trama, tot un homenatge al passat tèxtil terrassenc. Doncs d'aquesta manera posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres hi tornem dijous, però ja saben que l'actualitat continua al terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció. Bona nit i que descansin.